A part de fer com tothom, una alimentació saludable, equilibrada i variada, hem de tenir molt en compte que la gent gran a vegades deixen de menjar aquestes pautes tan recomanables per tothom. Viuen sols, la soledat, fer-te el menjar per un mateix, deixem de banda aquests requisits de l'alimentació saludable i agafem qualsevol cosa i no estem complint el que són les pautes d'alimentació equilibrada. Problemes a nivell de la boca, que n'hi ha una mancança de peces o que tenen problemàtiques perquè surten aftes vocals. Tot això se tindria que valorar i adaptar l'alimentació a totes aquestes patologies. Per exemple, si tenim mancança de peces, potser tan fàcil com triturar un bistec. La gent gran tindríem que procurar que no mengin sols. El fet de menjar en companyia mengen molt millor i s'ho mengen tot. O sigui, si tu menges sol, a vegades menges més ràpid i no t'ho menges tot. Si menges en companyia, primer que n'hi ha gent que pot controlar que s'ho mengin bé i la persona està més animada, més contenta